Jo dic que abans la fotografia era escriptura, ara la fotografia és llenguatge. O sigui, l'escriptura volia dir que hi havia uns escribes, no? Uns especialistes amb aquesta espècie de cal·ligrafia particular, que eren els que sabien traduir una voluntat d'expressió amb imatge. Avui en dia no cal. Ens parlem, és a dir, com quan som petits, escoltant el que diuen els nostres pares o l'entorn familiar, doncs anem aprenent a utilitzar les paraules per cada vegada expressar-nos d'una manera més refinada, més sofisticada. I això és el que ens està passant amb l'imatge. O sigui, cada vegada som capaços d'utilitzar les imatges, no només les fotografies, pensem, per exemple, amb els emoticons. O sigui, de quina manera l'imatge supleix avui en dia molts àmbits que abans estaven reservats a la paraula. No? Ara que dius això dels emoticons, no sé si has vist ara l'iPhone, hi ha aquesta...